El programa Profit és un programa del Govern de la Generalitat creat amb l'objectiu de donar resposta a les demandes actuals de diversos sectors de servei claus en el nostre país. Els departaments de Vicepresidència, d'Innovació, Universitats i Empresa i d'Acció Social i Ciutadania han unit esforços per treballar de manera transversal i donar resposta a les necessitats que manifesten els empresaris de cara a la formació del seu personal i per millorar les tècniques de servei i d'atenció a la clientela dels seus establiments. L'actuació principal d'aquest programa són els cursos fets a mida de cada sector empresarial i dissenyats amb l'objectiu de potenciar la formació i el reciclatge de les persones treballadores dels establiments. L'objectiu és que pugui donar resposta a allò que més demana la clientela, un bon servei i una comunicació correcta. A continuació, us presentem el curs Profit per Fleca i Pastisseria. El curs està pensat especialment per formar i reciclar tant els treballadors de fleques i pastisseries com les persones que es vulguin dedicar a aquest ofici en un futur. Les tècniques de servei específiques de l'ofici configuren els continguts del curs i tenen com a punt fonamental l'apartat d'atenció a la clientela, que inclou tots els aspectes relacionats amb la llengua catalana, com són l'aprenentatge de vocabulari de l'ofici i les actituds i els recursos lingüístics. Els destinataris del curs són les persones que no tenen una formació específica en les tècniques de l'ofici o que han de millorar-la i que no saben la llengua del país o en tenen pocs coneixements o bé no l'utilitzen habitualment. Aquest curs de millora de la qualitat del servei a les fleques s'ha dissenyat amb dues modalitats. Un curs de 70 hores dirigit a persones que actualment no tinguin ocupació per tal de preparar futurs professionals que vulguin incorporar-se com a dependents de fleques i pastisseries i que alhora tinguin pocs o cap coneixement de la llengua catalana per poder atendre al públic. Les 70 hores del curs es distribueixen en 30 hores de llengua catalana de nivell inicial i 40 hores de tècniques de servei i tècniques de venda i atenció a la clientela. Una segona modalitat està dirigida a les empreses del sector que vulguin formar i reciclar els treballadors en actiu. En aquest cas, el curs és de 20 hores distribuïdes en 10 hores de tècniques de servei i 10 hores de tècniques de venda i d'atenció a la clientela. Una de les característiques importants del programa Profit és que s'ofereix la possibilitat de realitzar-lo a les instal·lacions de l'empresa per tal de maximitzar l'eficàcia de l'aprenentatge en el lloc de treball. El temari consta de 5 mòduls tècnics que inclouen el vocabulari específic de l'ofici. Nosaltres i el pa. Tècniques del servei de fleca. Atenció a la clientela. El procés de venda. El servei de degustació.